Es Mahón, una ciudad hermosa y galante. És el conegut meteoròleg de la televisió pública catalana, Tomàs Molina, entonant el tradicional cant del Es Mahón. Ell serà demà divendres el pregoner de les festes de Gràcia i d'Amor, que es retransmetrà a partir de les 9 de la vespre a la pàgina web d'IP3 Televisió. És una cançó que el pregoner canta cada any des del balcó de l'Ajuntament amb el baula, just quan acaba el seu discurs. Mahón tiene muchachas bonitas, hay boticas, hay cafés... Un pregó que donarà els sous a les festes de Gràcia d'enguany. Unes festes, però, que ja han començat a fer ambient. A la plaça de Colom de Mor hi ha Carles Marquès. Carles, bon vespre. Quin és l'ambient que es viu a la ciutat? Sí, hola, bon vespre. L'ambient a la plaça Colom de Mor, com veus aquí, és ben viu. Són a punt de sonar un parell de bons músics, els fusionadors, d'aquí només uns minuts. Els maonesos estan esperant ja en desig que soni el primer toc de tambor i fabiol al balcó de l'Ajuntament i també d'escoltar el pregó de les festes que, com dèieu, protagonitzarà enguany el cap de meteorologia de TV3, Tomàs Molina, qui manté una relació molt especial d'afecte amb l'illa. És un estiuejant habitual. Dir-vos que l'ambient es viu, però l'epicentre festiu s'ha situat avui que a vespre, de vés les 7, a l'emblemàtic Bar Infanta de Mahó, des d'on ha sortit el popular grup de cantaires dels Bagros, un grup format fa de més 10 anys, l'any que ve es compleix una dècada a partir de la idea d'una colla d'amics que es van reunir, van decidir reunir-se amb l'únic afany de fer unes cantades amb unes guitarres i unes quantes coques. Han recorregut els diferents carrers de Mahó i acabaran d'aquí només uns minuts cantant a les escales de l'Ajuntament. Un any més, l'any que ve en farà 10. Mira, un altre, ja ho veus, un caramull de gent que fa por, molta alegria, molta música, i això és el que esperam. Hi ha cançons menorquines, cançons de fora, en català, en castellà, la cançó de Sabaters versionada per nosaltres amb una lletra nostra, un pot de tot. Molta alegria, molt d'escàndol, molta anarquia i molt de tot. L'ambient aquest, jo diria que és difícil trobar-ne un d'igual. És meravellós, aquest companyerisme que hi ha aquí dins aquesta casa és fantàstic.